Vaig a parlar-te d'ODS. Oh, va, ja ha tornat el hippie dels ODS a parlar de coses. Sí, hola, què tal? Molt bones. És el que hi ha. Cada setmaneta ens trobem. Bé, els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible. Sí, això també ho sabem perquè ho repeteixo cada setmana. No diràs que ho repetiràs avui també? Són els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que la ONU va 2015, final 2030, tal, tal, tal. Va, això ho sabem. Avui ens centrarem en l'ODS de la indústria, la innovació i les infraestructures, perquè avui us vull parlar d'una iniciativa que ha tingut el Ministeri de Transport que es diu Verano Joven. Epa! Per tots els nostres oients joves que ens estiguin escoltant, doncs que sapigueu que hi ha una iniciativa bastant xula. De què va aquesta iniciativa? Doncs els joves de 18 a 30 anys, durant l'estiu del 2024, clar, avui, aquest any, o sigui, de l'1 de juliol del 2024 fins al 30 de setembre, tots els i les joves que s'apuntin a la web del Ministeri de Transport rebran importants descomptes pel que fa a bitllets senzills d'anada i tornada de trens, busos de trens i busos de titularitat estatal i també els passes Interrail. Ojo, lo de l'Interrail, perquè és una cosa que jo recomano moltíssim. Sí, vas explicar-me un viatge a l'Interrail que vas fer, sí. És veritat? Sí, sí, sí. Vale, per registrar-se a això... Què has de fer? Doncs, en mínim 24 hores abans de realitzar la compra del bitllet, has d'anar a la web del Ministeri de Transport, buscar Verano Joven i registrar-te amb les teves dades personals o amb el clave. Allò que és com un... Bueno, hi ha el clave del mòbil, sí. Que... Bé. I un cop ho facis, rebràs el correu, un codi que l'has d'utilitzar quan estiguis comprant el bitllet, que ha de ser bitllet d'anada i tornada. Bitllet senzill d'anada i tornada. Doncs tu te'l compres, ensenyes el codi... i et fan el descompte. I em diràs, em preguntaràs, Toni, quins descomptes hi ha? A veure com ho preguntes. I Pau, sí. M'interessaria saber quin tipus de descomptes n'hi ha. I tant, doncs jo t'ho explicaré. Gràcies. Bé, descomptes hi ha el 90% de descomptes a trens. 90% de descomptes? 90% de descomptes, pràcticament gratis. A trens de mitja distància, convencionals, trens d'ample mètric i línies d'autobusos estatals. Això vol dir que pots agafar un tren al Camp de Tarragona, anar a fer un vermut a Figueres i anar a sopar cargols a Lleida, que pràcticament gratis. Això és, bueno, menys el menjar. El menjar paga'l, si no... No sé. Bé, trens de mitja distància a Renfe, no Rodalies. Ojo, que a mi m'ha passat de confondre'm. Bàsicament, si heu d'anar al pueblo, al típic pueblo de tothom té un pueblo. Extremadura, per exemple. Extremadura. Doncs ja no hi ha excuses. Ja no hi ha excuses. Vale? Ara ja pots anar. Pots anar amb tren o amb bus, depèn. Vale, també és l'oportunitat de fer un Interrail, com he dit abans, i perquè els bitllets d'alta velocitat dels trens Avant o d'Interrail surten a meitat de preu, que això sempre està molt bé. Meitat de preu està molt bé. Molt bé. No, sí. No és un 90, però està molt bé. Un 50% és fantàstic. I un Interrail de normal, 10 dies d'Interrail et surten a 200 euros, doncs et surtin a 100 euros. A 100 euret, que està molt i molt no bé. No està gens malament. Per marcar-te un estiuet diferent. Exacte. O sigui, puc agafar un tren d'alta velocitat per anar a Madrid i anar de festa, que em sortirà a meitat de preu el tren. Però és que si agafo un bus, em surt el 90%. Sí, 90% de descompte. Per tant, puc anar quasi gratis, però és més hores de viatge. Sí, això a depèn. Madrid són 2 hores i mitja en l'AVE i en autobús doncs, potser són unes 5 o 6 horetes. Sí. Condicions per accedir a aquest Verano Joven. Doncs haver nascut entre l'1 de gener del 94 i el 31 de desembre del 2006. Ai! Ui! Ai! Ai, el 94! Rozando el palo! Quasi. Ai! Ai! Gràcies per recordar-me que ja no sóc jove. Bueno, no passa res. Però de fa anys, ser jove, és estar en l'esperit, no? Sí, això diuen els que ja tenen més edat que un bosc. Bé, segons l'administració no, però què sabran ells, no? Què sabrà Pedro Sánchez? També tenir nacionalitat espanyola o ser un estranger amb residència legal a Espanya. Això pots accedir a aquest descompte. Vale, conclusió d'aquesta mesura, doncs mira, que molt bé, a mi m'agrada molt. És una mesura de que els joves del país puguin moure's i conèixer altres llocs de la península. Jo crec que és xulo, està bé, bona. Però realment, els joves es beneficien d'això, si s'han de treballar, si han d'anar a treballar a l'estiu i tot, doncs sí,
per què el 2023 es van registrar 4 milions de viatges entre el 15 de juny i el 15 de setembre, amb un 60% realitzats amb ferrocarrils i la resta amb carretera. A més, es van fer 16.134 passes d'Interrail perquè els joves viatgessin per tota Europa. Jo, personalment, crec que és una molt, molt bona iniciativa i també treballes pels ODS, perquè dintre que cap fomentes doncs, les infraestructures del país, que mira, que està molt bé. També, tema trens i tal, no vull entrar perquè no tenim temps. Però no passa res. No. Jo ja me l'he tret. Sí? Ben ja fet, puc anar a fer el hippie per la península. Així està, sí m'agrada. I fins aquí, jo recomano moltíssim que us ho traieu perquè, mira, són uns calarons.